Els capgrossos de Molins de Rei han començat amb energia la cercavila que havien de protagonitzar aquest diumenge de festes de primavera, però ràpidament s'ha posat a ploure i han hagut d'anar-se'n a xoplugar a la Sala Gòtica. Aquesta cercavila era un dels actes programats per la jornada que s'han hagut de suspendre per la pluja, igual que el vermut a la Penny. Els set capgrossos de la vila han mostrat els seus vestits nous, estrenats el passat Sant Jordi, amb l'ajuda de la banda trifàsic que els ha acompanyat durant el curt recorregut. Han acabat a la Sala Gòtica, però no s'ha pogut fer el vermut que estava previst a la plaça del Palau.